Benito Pérez Galdós, era el Benito Pérez Galdós qui deia que abans de fer la siesta era pertinent fer-la amb un pare nostre, fer-la en pijama, la siesta, i fer-la amb un orinal. En sèrio? Sí. Benito Pérez Galdós... Bueno, abans no, durant. Benito Pérez Galdós, gran crush, De l'Emília. gran amor de la nostra comtessa. Que l'Albert, això ho podríem dir, i és una bona cosa anticipar, que l'altre dia tu vas descobrir una cosa molt senzilla que encara no havíem descobert, que és el centenari aquest any de la comtessa. Ah, sí, En sèrio? clar. És que ho vaig dir pel WhatsApp i com tu, Juma, doncs no estàs al WhatsApp. No practiques. És el centenari de la seva mort. I al maig, que diria que és el 12 de maig, Hòstia, doncs fem festa aquí. proposo especial Comtessa Sí. Pardo Bazán. Especial comtessa Especial, per davant. sí, Però sí. que això, que no ho havíem pensat, però aquest any hi haurà molta cosa sobre la comtessa i aquest podcast pues, s'hi suma, però de forma totalment Sí, clar. aleatòria. El que hauríem pogut fer és enganyar els nostres oients i fer-los creure que tot això ho hem fet amb motiu del centenari de Comtessa Pardo Bazán. Sí. Borro tot això que he dit i... Sí, això és com saps quan et comences a follar una persona i al cap del temps acabes sent amic de la mateixa? Saps? Començar una amistat però random, tu no sabies que empezó siendo una demanda de tus instintos y acabó siendo una persona en tu corazón. Pues crec que la Comtessa Pardo Bazán potser, d'alguna manera, pot acabar recorrent aquests passadissos inhòspits. Una mica reduccionista, pobra Comtessa. Sí, sí. Que de fet jo proposava llegir els seus llibres, cadascú que es llegís un, però no sé si la idea ha triomfat molt. No, sí. Home, si ho deies pel capítol d'avui, no? Perquè havíem de preparar altres coses. No, però s'ha de llegir, Però pel 12 de maig S'ha de llegir. tindrem a la comtessa més que llegida. Hi haurà molta reverència aquell dia, llavors jo proposava tot el contrari, de fet, que era buscar els seus defectes, buscar les xapes, buscar els descosits, buscar la pesadet, però hi ha molta reverència, hi ha molta apologia a la d'aquesta dona, comtessa, sí. i No se la toca. En aquest podcast, a la comtessa, no se la toca. s'ha infiltrat aquestes bones maneres, aquesta bona mirada que li té la premsa a aquesta senyora, s'ha infiltrat en aquest podcast, quan no hauria de ser així. Però és que és la nostra... O sigui, Aviam, aquest podcast es diu Comtessa Pardo Bazán, entre altres coses, perquè abans jo vivia al carrer Comtessa Pardo Bazán i un dia amb el Miquel... Ara, no? Abans. Una mica al carrer Garcilaso. ara viu al carrer Garcilaso. Ah, Estan ahí, hi ha competència. Però recordo estar en aquell carrer un dia amb el Miquel random, que bueno, ja ho havíem comentat amb tots vosaltres, ho va fer un podcast, però un dia amb el Miquel que vam dir, es podria dir Love of Lesbian 2 al podcast, loveoflesbian2.com Comtessa Pardo Bazán. O mossèn Cinto Verdaguer, també va I la traducció era un Cinto Verdaguer, sí. No sé Comtessa o Verdaguer? Verdaguer? Però si voleu comencem. Comencem. Vinga. Això sonarà ja. En aquells dies vam posar diferents paperetes amb personatges a un vol. Cada setmana en traiem dos i els contraposem. Benvinguts a Comtessa Pardo Bazán. Ué! Comtessa! Doncs aquí estem. Benvinguts al meu programa. Ara us presento els meus convidats. Miquel, què tal? Molt bé, Xavi. Nacho, Hola. Albert Hola. i Juma. Com va dir l'Albert fa 2 programes, de Busguard. Doncs aquí estem. Qui presenta avui? Què tenim per aquí? Doncs la setmana passada van sortir de la cafetera, en aquest cas, no del vol, perquè aquí en el pis tenim una cafetera ara mateix, Elsie Wright i Zauditu, primera, Emperatriu d'Etiòpia. emperatriu d'Etiòpia. Primera i última. Primera i última, sí. Primera i última, moment, no hi ha de hagut més moment. Zauditus fins ara, Ja- a menys que hi hagi una restauració monàrquica a Etiòpia. Potser algú en aquest podcast ha indagat en les intrigues monàrquiques de restauració a Etiòpia, no sé si algú ha indagat això, si és el cas, després ho explica. Jo no ho he indagat, jo he indagat sobre el personatge que us presento ara mateix. No? Som monàrquics en aquesta taula? Home, com a mínim Home. creiem a l'aristocràcia. Sí. Estem sota la protecció de la comtessa. Sí, això sí. I si la comtessa és monàrquica, pues todos con ella. Jo tinc una mica de dilema aquí, perquè, clar, tenim lo de Joan Carles
el nostre rei, ex-rei. El nostre rei. Què vol dir lo de Joan Carles? Tot el tema, però després és que a mi el confinament me l'ha salvat en part de Crown. Llavors tinc aquí Molt bé, un és gran veritat. conflicte, monarquia sí o monarquia no. Isabel II, bon personatge, que algun dia podríem... Sí. Aquesta cara del Xavi és un spoiler. No ho sé. A veure, Xavi, jo crec que la teva pregunta no és si som monàrquics o no, sinó quina és la nostra dinastia. Tu estàs a un altre nivell de... És a dir, el que realment proposes és això, no? Sí, també. I ja es dona per sentat que tots aquí som una mica monàrquics. Sang blava, total. Som una mica absolutistes, és a dir, la monarquia parlamentària i aquestes coses a media tinta no. No. Som bastant saudito. Això que quedi clar, les mitges tintes no ens agraden gens, no. Bueno, Doncs, què endavant, presentem? Joan, Jo m'anaves molt llançat amb l'emperatriu, Sí, però- vamos con ella. Va, fot-li, sí. Escala Màriam, aquest era el nom secular de l'emperatriu Zaudito, després se li va posar aquest nom. Ella, doncs res, va ser, és l'última emperatriu, és a dir, no és l'últim emperador no és l'última persona amb càrrec monàrquic dins d'Etiòpia, però sí que és l'última emperatriu d'Etiòpia, que va governar de 1916 a 1930 el regne d'Etiòpia. Ella va néixer el 1876 i això era... no era l'hereva legítima del tro, però l'hereu legítim era molt petit i diguéssim que va fer de regent, i després s'hi va acabar quedant doncs, perquè l'aristocràcia d'Etiòpia estava molt contenta amb el seu tro, amb el seu càrrec, i la va seguir recolzant fins que ella al final, decebuda per bastantes coses, decebuda per aquestes intrigues, perquè era una persona prou pura, que creia prou en un bon govern i en la justícia, doncs ella es va anar retirant i van acabar vivint en un monestir de retirada. Llavors també ella és l'última emperatriu abans de que el gran emperador Haile Selassie, que és potser el personatge més conegut de la història recent d'Etiòpia, que és el profeta Ras de Jah, de la religió Rastafari, doncs la va succeir al tro. Aquesta és Zaudito, no hi ha molt més a dir. Sí que hi ha algunes coses a dir, però hi ha poca informació sobre ella, i això és el que us puc dir d'ella. Jo, mentre buscava informació d'aquest personatge, vaig veure que, bueno, sempre també m'interessa saber una mica d'on són, concretament dels pobles que són i tal, i tant ella com després a Haile Selassie eren del mateix poble, que és un poble que es diu Ejersagoro. Tanquem un moment la finestra mentre sona aquesta moto, és que... Perdó, Estupendo. Ejersagoro. Que res, que és un poble a l'est d'Etiòpia i bastant proper a Somàlia i tal. I llavors vaig anar al Maps per veure on estava. I sabeu aquelles fotos que surten al Google Maps normalment si poses un poble, o surts Barcelona, doncs et surt una panoràmica de Barcelona, tal. Sortien 3 tios fet un selfie o sigui, en un lloc random, 3 tios que segurament que eren 3 tios del poble, no sé qui eren. Però era l'única foto que n'hi havia de... Clar, al Google Maps sempre t'apareix una foto com de la ciutat, del poble, el que sigui, representativa una mica la panoràmica, però no, sortien 3 cares de 3 etíops ràndoms. Sí. Molt bé. No, ja està. Se sap qui són o no? No, ni idea. 3 tios, no sé si són els representants del poble o no sé. Però una foto com que ens podíem fer nosaltres, Sí. Molt bé. Em recorda molt el bitllet etíop. És que és molt representatiu. El bir. Un bir, així com en molts països, pues, a la moneda i als bitllets tens monuments mítics, no? Edificis imponentes. A Etiòpia surt la cara d'un nen. Són una persona random. I el bitllet de 2 pues, són un pastor fent tal. I que, bueno, és el mateix, és molt representatiu. Sí, em va semblar molt de l'emperatriu, pues, 3 tios sense un selfie. Presentem l'altra cara del ring. 1917 és el nostre any. 1917, Revolució Russa. 1917, Primera Guerra Mundial.
1917, l'emperatriu d'Etiòpia en aquell moment és Audito I, primer maig, teniu maig, a Cottingley, un petit poblet d'Anglaterra, dos nenes anomenades Elsie Wright i Frances Griffith. Això està pel mig, d'Anglaterra, més o menys. Pel mig. A Típica prop zona ja... de Leeds. De Leeds? Ah, mira. Sí. D'allà eren les Bronte? Crec que és per allà, no? Crec que sí. Mira, crec que sí. les germanes Bronte, pues, bastant a la línia, perquè aquestes són les cosines Wright i Griffith, l'altra. Clar, jo a la papereta vaig posar només Elsie Wright perquè no volia que se'm tatxés d'il·legal per haver posat dos noms en una papereta. Clar, això servia la trampa de posar un, però realment hem de parlar de les dues, perquè són molt importants les dues. És cert que la més artista... Bueno, no sé, segons com ho entenguem. Segons com ho entenguem. També hi ha aquí aquesta polèmica. Hi ha com dos vessants, no? És exacte. És una mica Apolo i Dionisos, Però has de parlar de les dues. Elsie Wright és la vessant apolínia i Frances Griffith és la vessant dionisíaca d'este suceso. I el mix és el caos. El mix de les dues. Exacte. Anem amb això. Elsie Wright, 1901, Frances Griffith, 1907. Es duien bastanta edat per això. En el 1917, la Elsie ja té 16 anys i la Frances té 10 anys. És llavors quan surten, elles anaven a jugar a la vora del riu i tornaven a casa y deien que jugaven amb les fades. I els pares pues súper bien. Niñas victorianas, ¿qué van a hacer si no jugar con hadas? Todo dentro de la normalidad. Què més quisiera jo, no? Dirien els pares. Todo normal. No, todo bien, vull dir, està molt bé que vagin a jugar a les fades al riu. Però un dia roben la càmera del pare. Bueno, roben. Hi ha diverses versions, però el pare no li deixava la càmera perquè era 1917, la fotografia no té tant de temps, sí, però encara era bastant cara i no tothom tenia un estudi fotogràfic a casa, que era una cosa, necessitaves un estudi si eres fotògraf. Però bueno, li agafen la càmera i tornen i el pare diu, he fet unes fotos, a veure què tal, les revelem. I quan revela veu que pues, hi ha les nenes amb fades, jugant amb fades. I el pare s'enfada moltíssim, diu, però què esteu fent, no sé què, això és fals, i no els hi deixa la càmera mai més, però la mare troba les fotos i diu, toma allà. Bueno, hallades aquí, en esta foto. I les porta a la Societat Teosòfica, de la que després parlarem. És que no em vull enrotllar i així tanquem la presentació i ja està. És tota una movida el tema de la teosofia, que és bastant apassionant, però el tema és que la mare va allà, va a una xerrada específicament sobre fades, i quan acaba el conferenciant li ensenya les fotos i el conferenciant diu, holy shit. Però no sé, en Anglaterra jo crec que no això és més americà, no? És nit... Com seria? My God! Sí. No gaire sorpresa, o sigui, menys sorpresa de la que realment estàs sentint. Molt bé. Ho podríem imitar amb accent de Crown, això, Xavi? Oh dear! Oh dear. Bueno, això, pues aquest conferenciant li va portar als líders de la Societat Teosòfica i un d'ells era un dels personatges més importants d'aquesta història, que és Edward Gardner, a través del qual aquestes fotografies van acabar arribant a mans d'Arthur Conan Doyle, Sir Arthur Conan Doyle, autor de Sherlock Holmes, i que és qui va popularitzar aquesta història. De moment ho deixo aquí, no? Perquè ja anirem traient coses i així, perquè és bastant complex tot, però de moment esto seria un poco tal. Aquestes fotografies a través d'Arthur Conan Doyle ja és bastant famosa, per qui entri una mica a Wikipedia per un anglès, això és superfamós, és com parlar de Fàtima, que és un dels films que volíeu. Que bé, que ben trobat. Home, per mi aquestes nenes són la versió pagana de Los Pastorcillos de Fàtima, perquè a més és el mateix any, aquí hi ha un altre maig, és 1917. Uau. Una versión pagana y, per tant, molt més interessant, sin consejos morales, mucho más artístico, dionisíaca, o sea, todo mucho más guay. Però és tal qual una versió. Molt menys prostituïda la versió de Cottingley que la versió de Fàtima. Ja veurem per què. A Fàtima s'ha establert un mercat del qual Jesucrist mateix diria que pues, se ha convertido esto en una cueva de ladrones, la casa de oración famosa. La casa de oración de Cottingley, al riu on s'apareixien les fades que el Miquel comentava, segueix allà, segueix passant l'aigua, no sé si està neta o no, però no hi ha mercaderes, això segur. Bueno, i posats ja a trobar maig, perquè el Jum ha parlat de la reina etíop saudita, el Miquel ha parlat d'aquestes dues nenes de Cottingley, i vull començar a parlar dels maigs, a quines possibles relacions hi ha entre aquests dos fenòmens casualment coetanis. Això és superinteressant, deia el Miquel, que es troben en temps, no en espai, però en temps es troben, coincidència.
és molt difícil que hi hagi coincidències, o sigui, que tu estiguis ara mateix a casa teva escoltant això, és molt difícil. O sigui, han hagut un colló de coincidències a l'univers entre el teu pare i la teva mare. El teu pare es fa una palla de més i tu no estàs en aquest món. Sí, tu no estàs en aquest món. Moltes coincidències, i això més perquè coincideixin i siguin coetànies dues persones que han sortit en un puto vol. Llavors, ahir per la nit, preocupat, perquè buscava matches. El primer match, evidentment, que comentava el Miquel abans, és el de l'edat, que siguin coetànies d'alguna manera, però més enllà d'això, preocupat, aquesta nit dic de què parlarem. I dic, bueno, entraré a Foro Cotxes i preguntaré a la penya què s'esmenta. Sí, però entre Foro Cotxes començo a indagar, la penya està molt tarada, molt zumbada, hi ha molta zurra ja penjada. Cada cop que algú menciona Foro Cotxes penso, segueix existint. Segueix existint i és brutal. O sigui, hi ha categories, tio. Hi ha finestres, hi ha un colló de coses. Però no podia entrar. M'he volgut iniciar una sessió i t'han de convidar, per tant, oients, a part de, evidentment... Hosti, és sectari, això. Sí. La teosofia contemporània. Sí, Foro Cotxes. Suposo que explica molt perquè hi ha molta gent del mateix perfil, no? Perquè potser s'han anat convidant entre ells i... S'han anat retroalimentant tots. Bueno, a part de seguir-nos a les xarxes, després, si ens podeu enviar un link per poder nosaltres formar part de Foro Cotxes... Si tenim algun seguidor que estigui dins de la secta... De la secta Foro Cotxes, sisplau, que ens enviï un link, una invitació a Contesa Porto Bazán que ens ho enviï, sisplau, ens ho fan. gmail.com, no? Sí, i ens ho mirarem i comentarem per allà, ficarem les preguntes i a veure si algú ens pot acostar informació. Primer maig més enllà del temps, perdó, sí, i primer maig, cuidao, Què? Sí, un segon, no, això després. Vale, llavors, el primer maig és la omissió. La corona de Zaudito pesa no tant pel que diu una reina o un rei, sinó pel que deixa de dir, pel que s'omet, pel que es calla, per l'absència de la paraula, per l'absència de la veritat. Elsie Wright va fer el mateix, va ometre. Per tant, Elsie Wright també era una reina. Cuidao. Maig, sisplau. Maig, vale, sí, molt bé. I Nacho, et compro totalment aquesta idea de que les monarquies se sostenen pel silenci i pel misteri. O sigui, tu, a la que modernitzes la monarquia i l'ensenyes, és quan comença a enfonsar-se. Aquí està molt ben aquesta línia, tant el personatge de The Crown, que gira molt al voltant d'aquesta obsessió per no ser ningú, com Young Pope, també. el joven papa de Sorrentino, que la seva missió, justament la seva forma de reformar l'església, és fer-la encara més críptica i inaccessible. Sí, suposo que lo d'Elsie Wright ho deies perquè va voler passar desapercebut després durant tota la seva vida. Al final, o sigui, no sé si va passar com desapercebut o va voler, també gràcies a Conan Doyle, que li va posar un altre nom per parlar d'ella i de la seva cosina, era? No sé si van estar com 50 anys la gent sense saber exactament qui era fins que ella va decidir... M'estic equivocant o no? O sigui, estàs dient hi ha una part de la veritat que és que, és a dir, al principi, quan Arthur Conan Doyle va voler publicar això, sí que va fer servir uns altres noms perquè li van demanar que no, perquè serà un escàndol i tal, però es va acabar sabent molt ràpid. És a dir, hi havia premsa rosa del moment que van acabar averiguant qui eren les nenes i van haver d'amagar-se, és a dir, ja va marxar als Estats Units farta de la situació mediàtica. I llavors sí que és cert que durant 50 anys no es va parlar del tema, però sí que se sabia que eren elles i les moles. De tant en quan algú se'n recordava hace 20 años de lo de las hadas de Cottingley, especial no sé què, i anaven a entrevistar-les a casa. Però llavors 50 anys després, exacte, quan per això et dic realment sí, però que sí que és cert que sí se sabia qui eren i de fet van viure una mica perseguides per això. M'interessa allò de la omissió en aquest sentit. Crec que més enllà de que fugís, te veurem que el misteri el crear en base a no dir-ho. És a dir, sobretot pel que dirà quan confessin, perquè això és una cosa que ja arribarem, 50 anys després, exactament, molt temps després, inclús més potser, perquè ja tenim 80 i pico, 60 i pico anys després, confessen Elsie Wright només que les fotografies estaven trucades. Bueno, encara no ho hem dit, clar, jo les fotos les he presentat com fotos d'una parella enfades, les podeu buscar a Google i tots direu, clarament té un trucaje. Després explicaré breument per què un es podia creure en aquella època que aquestes fotos són reals. Hi ha diversos motius. O sigui, per què no és tan loco que hi hagués gent que s'ho cregués. Però, perdó, tanco i... el tema és que el seu poder, o sigui, és a dir, el seu acte realment no va ser mentir i dir hemos fotografiado unas hadas, va ser no dir que era falsa. Va ser l'omissió, perquè ella en cap moment va voler distribuir aquestes fotos. El problema és que va arribar un senyor superfamós que es deia Arthur Conan Doyle, a qui li van arribar a través de la mare les fotos i va allà i diu
wow, prueba de que las hadas existen, no sé què, i entra con esto a tope. I les dues nenes, evidentment, i cito, això ho diu, no sé qui de les dues, crec que és el Elsie Wright que ho diu, 2 chicas pueblerinas y un hombre brillante como Conan Doyle. Bueno, solo podíamos mantenerlo en secreto. Ja els hi feia molta vergonya deixar en ridícul a Arthur Conan Doyle, i quan van començar a parlar tot això va ser quan va morir tant Arthur Conan Doyle com Edward Gardner, que és un personatge fonamental, que és aquest teòsofo a través del qual Conan Doyle va conèixer la història i qui és qui més, diguem, coneixement teosofista li aporta a tota aquesta història. Nacho? No, estaban molt interessant les nenes del poble dient quin soy yo para contradecir a este buen hombre que està alimentant una història que nosaltres hem sigut partícips en un inici sense voler, hem encès una metxa que no sabíem que aniria en aquesta direcció i es desresponsabilitza, i això és una cosa que juga al seu favor, perquè precisament la corona de Saudito juga també amb aquesta construcció monàrquica, però no es desresponsabilitza, utilitza l'omissió de la paraula, utilitza l'omissió dels draps bruts que tenen dintre per una finalitat, per un interès que les nenes, així com a diferència de Saudito, no van voler prendre, però un interès que les nenes de Saudito va voler prendre. Una reina que tinc entès, és una mica gir, però que està entre dos grans figures, no? Sí. Menelik II que és... i Haile Selassie. Tenim una noia allà de transició superinteressant al seu paper. Bueno, de fet, just abans que ella hi havia Ieyasu V, que va estar 3 anys, no va ser coronat, però Menelik era abans d'aquest. Exacte, tenia una altra figura pel mig molt breu entre Menelik i... però sí. Sí, l'Ieyasu aquest és el fill de la l'Ieyasu aquest és el fill de la germanastra de Saudito. Hi ha tot unes coses allà, tot uns amalgames de sang i d'intrigues de poder i això. Estava pensant ara que si el 1917 i tot això que parlàvem del silenci, que quan algú es mostra comença a decaure, no? Aquesta decadència, diguéssim, està comparant una cosa molt curiosa, que si el 1917 passa això de les fotos, ara he estat buscant, 1982 és quan revelen aquest secret, 1982 és quan mort Leonidas Brezhnev, que era l'últim dels grans líders de la Unió Soviètica, que manté la Unió Soviètica prou tancada, i després ja venen en Gorbachev i companyia, que són precisament els que obren la Unió Soviètica i la Unió Soviètica cau. Ojo, aquest paral·lelisme entre... Un bon maig, clar, també sobre el 17 i mor el 82. I també passa, no sé si que hi ha justament o al voltant, hi ha alguna relacionat, no sé exactament què, amb els secrets de Fàtima. A la URSS. Sí, clar, un dels 3 secrets de Fàtima, no? Es desvela, no? És que, bueno, no, Quin any és l'atemptat de Joan Pau II? Pues, no sé l'any, però el que és que un dels 3 secrets de l'URSS, o sigui, de Fàtima, és que el comunisme caurà. La Verge Maria apareix per dir que Rússia com a potència, la Unió Soviètica caurà. La cosa em sembla molt interessant de la Verge Maria, o sigui, aquesta conceptualització del temps, o sigui, que la Verge Maria com a element atemporal que vingui i parli del temps, em sembla fonamental i fascinant a l'hora de parlar de Fàtima. Totalment. Que la Verge Maria anava a dir polèmica, perquè és una senyora la que s'apareix, i aquí entra un poc el tema d'encara més connexió entre aquestes dues històries. Els nens, les històries no són tan diferents, són un grup de nens, tant les nenes de Cottingley com els pastorcillos de Fàtima, que en 1917 diuen: se nos ha aparecido una señora. En el caso de las de Cottingley, más de una señora, que tienen alas y son pequeñitas. La otra es alta y con un manto blanco, ¿no? I està sobre un arbre i tal. Però, literalment, els nens mai diuen se nos ha aparecido la Virgen. I és després la tradició circundant, que en el cas dels nens de Fàtima, evidentment és más católica imposible, y en el cas de la Inglaterra victoriana pues és más fairy tales imposible, la que magnifica això en una direcció o una altra. Però Fàtima, els nens, en cap moment, fins que no s'hi explica a un obispo esto lo que pasa es la Virgen María, porque no sé qué, tal. Bueno, perquè ella els diu, soy la Inmaculada Concepción, y llavors hay un tema muy chungo, y hay discusiones de teólogos, y dicen, claramente esto es verdad, porque ha dicho... Bueno, i és a partir d'aquí com tot això s'agafa. I també hi ha aquesta barrejada, jo el que m'imagino és 3 nens, también superados para una mena de, cada golpe los adultos, o sea, una cosa que es un juego de niños, los adultos van a saco con eso, i ve gent super respectable com pot ser un bisbe fins allà, com li passa a les nenes amb Arthur Conan Doyle.
y solo puedes huir para adelante. O sigui, per mi la història és Correcte. absolutament paral·lela. Sí. Després una cosa de Fàtima que m'ha interessat molt, que és el que passa al voltant de la història de Fàtima, perquè sempre ens ha explicat la història de Lucía, Francisco i Jacinta, que es troben els pastorets, pues, la Verge Maria, una noia, podria ser una fada, però en aquest cas l'entorn diu que és la Verge Maria, i vull ficar el dit a la història circundant. Què passa perquè la cultura i societat reconegui els pastorcitos com elements fonamentals, que tenen una història pertinent i quelcom a dir, i que la història té peus i és interpel·ladora. Què passa? Cau la monarquia constitucional a Portugal al 1910 i des del 1910 fins al 1926 hi ha una república, la primera república portuguesa. La primera república portuguesa, que després ja cau amb la dictadura de l'amigo de Franco, el dictador Salazar. Vale. Però des de 1910 a 1926 tenim un moment de primera república que és bastant similar a Espanya. Hi ha un moment bastant anticlerical. Llavors, que vinguin 3 nens que diguin que s'han trobat una presència, una llum al bosc, va suscitar aquest element rural més tradicionalista, molt més catòlic, que volia tornar a portar aquestes idees i voler justificar aquestes idees agafant-se el que podia, i que menys que una història tan convincent com la de 3 nens que explicaven doncs que hi havia una llum, que podia ser la Verge Maria. Nacho, acabes de fer una anàlisi del marxista de la història brillant, analitzant les condicions materials i la possibilitat i les condicions de possibilitat històriques perquè es desenvolupi un acte com és l'aparició de la Mare de Déu als 3 nens de Fàtima en la superestructura cultural, ideològica i espiritual del Portugal de llavors. Excel·lent. Bueno, no sé qui més d'aquesta taula o qui més de l'audiència ha estat a Fàtima. Jo he estat a Fàtima a una... Tu ets creient. Bueno, vaig estar fa temps no sé si amb l'escola o en un centre amb el que anàvem. No escolta la resposta. Sí, evita. La Setmana Santa vaig passar-la a Fàtima, un any. I recordo que un dia d'aquells sants, no sé si a divendres sant, vam anar a fer és que no me'n recordo com es diu, anava a dir el Corpus Christi, però el Corpus Christi és una altra cosa. Via Crucis. Vam anar a fer el Via Crucis pels llocs on els pastorcillos havien vist aquestes presències lumíniques, angelicals, etc. Vam anar a fer el Via Crucis per la nit, lluna plena, Pasqua, portava espelmes a les mans, i recordo que fent el Via Crucis anàvem passant de puesto en puesto, d'estació en estació, i en una d'aquestes em vaig quedar jo més enrere. La frondositat del bosc d'aquest poblet de Fàtima és absorbent. Hi ha una sèrie d'elements vius que et rodegen en la foscor del bosc de Fàtima que crea tots aquests elements vius, una mena de corpus, crea un no sé què que et pot remetre d'alguna manera a pensar que hi ha una presència constant. I si d'alguna manera ja tens això a la inconsciència, pots crear un relat. I això és el principal, el relat, la búsqueda constant que tenim tots nosaltres de voler explicar, de donar sentit. La societat anglesa va utilitzar aquestes nenes, Elsie Wright i la senyoreta Griffin, per a través de les seves fotos trobar un relat de que les fades, aquesta presència del bosc salvatge existia. Jo estic super a favor i crec que tant els pastorets de Fàtima com les nenes de Cottingham van experimentar algú real. L'experiència era real. Ara, com es va desenvolupar després, això ja no és responsabilitat ni dels pastorets ni de les nenes. Així que estic a favor de la realitat i de la certesa d'aquestes històries. En aquest sentit, el personatge clau és no Elsie, que és la que al final confessa i diu absolutament tot és un trucaje i explica com, que després parlarem, sinó Frances Griffith, que és qui diu no, però les veiem de veritat i una de les 5 fotos és real. L'última de les 5 fotos és real, perquè aquell dia no teníem com fer-ho. També hi ha, però no sé si em vull estendre en això encara, havia provat prou, també m'interessa molt tot aquest que has explicat de Fàtima, el mateix aplicat a les fades, és a dir, en termes jumescos, quines són les condicions materials de possibilitats marxistes perquè es doni això. És a dir, m'interessa molt per què tota una societat de sobte es creu això, no tota una societat no, però bona part, i gent tan il·lustre en aquell moment com és Sir Arthur Conan Doyle, que era una senyora eminència. Tiro per aquest fil? Tira. M'agrada molt en aquest sentit que Marx té una metàfora molt bonica que diu que
que les superestructures s'impregnen entre si. L'estructura econòmica, és a dir, l'estructura econòmica és el que determina en última instància. Fins llavors, totes les esferes de la societat s'impregnen entre si i esdeveniments com aquests poden sortir i brollar la llum. Ja està. Molt bé, molt bé. Està molt bé tenir el contrapunt marxista aquí. Vale, 1917. Tornem. M'agrada molt la connexió que té aquest podcast amb l'anterior, perquè en l'anterior parlàvem 1912, hundimiento del Titanic, que és com una mena de preámbulo del fin de los tiempos, o del fin de la Europa ilusa con su propia existencia y con el rumbo de la humanidad hacia el progreso y tal. Que hi ha aquest primer catàstrofe que anticipa una mica la Primera Guerra Mundial y tal. A 1917 es la otra cara, o sea, ya hemos superado ese umbral. La vida es una mierda, ¿cómo coño hemos llegado a este punto? O sea, de matarnos gratuitamente, ¿por qué? I molta gent a Anglaterra passen diverses coses. Tenim un segle XIX molt traumàtic, un procés d'industrialització que ha destruït. Al segle XIX ja es comença a crear tota aquesta idea del folklore i el romanticisme i es comença a revivar molt la creença en les fades. Mai se sap fins a quin punt de forma metafòrica per justament això, reclamar aquest passat que la industrialització està destruint, no? Que és una mica la línia en la que s'inscriu El Senyor de los Anillos. El projecte de Tolkien va molt en aquesta línia. Al final ja més cap al segle XX, però és una mica intentar trobar unes arrels mitològiques a Anglaterra que tingui molt més a veure amb el contacte amb la natura i tal. M'agrada molt aquesta perspectiva, com a historiador. Que pues, bueno, això. I les fades a Anglaterra són molt importants, o sigui, els seres que després a la teosofia se'n diuen elementales, ja parlem per què de soc, perquè estan distribuïts els elementos, però diguem les petites deïtats més paganes, no? Aquí la nostra mitologia va ser totalment com es diu això, homogeneitzada i monopolitzada pel catolicisme, i llavors ja el politeisme innat que tenim tots es va distribuir cap als sants i tot això. Però bueno, a Anglaterra aquesta barreja amb lo pagà es va mantenir bastant gràcies al control estatal de l'Església, cosa molt interessant que té Anglaterra. Però res, bueno, folklore. Creencia en les hades com a mirador a un passat interior. A part de la industrialització i la destrucció d'aquest passat verd esplendorós d'Anglaterra, afegeix-li Primera Guerra Mundial i que mueren de cada família alguien. Anem a centrar-nos a la figura d'Arthur Conan Doyle. Arthur Conan Doyle mor el seu fill a la Primera Guerra Mundial. Arthur Conan Doyle comença a interessar-se a un tio molt cientificista, molt materialista, ateu en el seu moment. Bueno, no sé si ateu, però havia renunciat de l'Església Catòlica, va ser criat catòlic. Es comença a interessar per l'espiritisme, per les mèdiums i per intentar tenir contacte amb els morts. Ostres, que fort, i arrel de la mort del fill. Del fill. Pues una cosa molt semblant passa amb Victor Hugo, que se li mor la filla i comença a interessar-se també per la moguda un segle abans. I, bueno, aquí ho deixo apuntat, però hi ha un llibre de l'editorial Wunderkammer que es diu Conversaciones con las mesas parlantes i que recull totes aquestes converses amb l'altre món de Victor Hugo. Mira, pues exactament el mateix. Arthur Conan Doyle, el seu fill, no sé si també la seva dona, un altre familiar important, però el fill és el que mor a la Primera Guerra Mundial. Tens un apunt aquí, Albert? No, és que era el que estàs dient, però no tan enllà. O sigui, segueix. Vale. Sí. I res, vaig tancant ja, Llavors, barregem aquestes dues coses, és a dir, la tragèdia de moltes persones perdudes, tothom té algun familiar al que vol connectar, però es crea, per exemple, un moviment com és la teosofia, que no vull veure aquesta bretxa tan ara, però que integra totes aquestes creences espiritualistes d'una forma cientificista, és a dir, li intenten donar una entitat científica, per creure que realment és possible, que no és un tema de creença, sinó de que hi ha un motiu. I Arthur Conan Doyle, en aquest llibre que tenim aquí, que podeu veure a la càmera, que va escriure un llibre aquí traduït com El misteri de les fades, però que en veritat seria La venida de les hades, The Coming of the Fairies, perquè el simple dir misteri ja és una forma tendenciosa de vendre. I de vendre-ho com a novel·la d'Arthur Conan Doyle de misteri. Bueno, és un llibre que va escriure sobre aquest cas del que estem parlant, després potser si això aprofundim. Aquí hi ha un moment on diu que les fades, o sigui, perquè veieu el to cientificista que a vegades té. Molt breu, és això. Tan solo podemos ver aquello que se encuentra dentro de los límites del espectro luminoso. A un lado y a otro de ese espectro hay infinitas vibraciones que no pueden captar nuestros ojos. Si fuésemos capaces de imaginar una variedad de seres hechos de una sustancia que emite vibraciones más largas o más cortas que las nuestras, estos seres resultarían invisibles para nosotros, en la medida en que no pudiésemos sintonizar subiendo hasta ellos o haciéndolos bajar hasta nosotros.
Precisamente esta capacidad de saber sintonizar con otras vibraciones es lo que hace el clarividente o la medium. Ha estat d'una terminologia científica bastant interessant. Penseu que en aquesta època, per exemple, també es creen màquines capaces de produir un so que a un nen pot escoltar però un adult no, i llavors hi ha gent que comença a dir, sabeu la mítica app, també es pot fer ara, el mític experiment de ja sons molt aguts que a certa edat ja no podem escoltar, y la gent comença a dir, por eso solo los niños ven las hadas, y un tipo de gente random, es lo mismo pero aplicado a la luz, o sea, hay un tipo de entidades que no dejan pasar la luz, que segons quina percepció sí. En aquell paràgraf que no volia seguir llegint, més a davant diu Conan Doyle, de hecho no me sorprendería que en unas décadas se inventasen gafas parapsíquicas para poder observar, perquè veieu com s'impliquen aquí, que és el que explica una mica aquell moment, perquè tothom diu, ¿cómo puede ser que Arthur Conan Doyle, creador de un personaje tan cientificista como Sherlock Holmes, crean estas cosas? És que està implicat de tota una trama i ell intenta argumentar en termes científics la possibilitat d'això. Però això no creus que és també la teologia, per exemple? O sigui, donar un llenguatge racionalista a lo sobrenatural. L'intent de l'escolàstica, exacte, la teologia medieval, després ja no, després ja accepten que vale, esto ya no viene a cuento y hace falta la fe, però l'intent de l'escolàstica és això, totalment. Sí. Tancant ja si no m'enrotllo més, això, però tot això amb el que volia dir, juntant tots aquests factors, per mi té sentit que tota aquesta gent, tota una societat pugui entrar més fàcil, perquè les fades encarnen molt bé aquesta possibilitat d'un altre món al qual no tenim accés, i per tant el mateix passa amb els morts, no? Com el familiar i no sé què. De fet, a les fades a vegades se les creu com mediadores entre aquests dos mons, tot això. Bueno, això és el que volia dir, però per explicar una mica quines eren les condicions a Anglaterra de per què, perquè a mi sempre em sobtava molt aquesta història de per què la gent s'ho pot arribar a creure, i per mi té bastant sentit. A més, en aquella època, que, bueno, com deies abans, que acabava pràcticament de néixer la fotografia fa uns pocs anys, estava bastant de moda, es va començar a posar bastant de moda al fer sobreimpressions en fotos, en començar a pintar-les per sobre, a començar a trucar-les d'alguna manera, i llavors hi havia una tendència també a tot el que té a veure amb tot això, l'ocultisme, l'espiritisme, fotos, diguéssim... Clar, el sistema que llavors es feia per fer una foto s'havia d'esperar uns quants segons, és a dir, el que es diu l'exposició, perquè una foto quedés. Llavors tu apretaves el botó i havies d'estar quiet, per exemple, per fer un retrat uns quants segons sense moure't, perquè si no sorties mogut. Que després un home que es deia Harold Snelling, que va veure les fotos que va analitzar les fotos perquè eren falses, li va costar molt de creure, perquè precisament a nivell tècnic ho va trobar molt difícil de fer que fos una falsificació. Exacte. I llavors, clar, bueno, una sèrie de coses que també encara van donar més credibilitat per part d'experts a tota aquesta moguda, que ara si la fessin, doncs no... Bueno, també comentaré una cosa d'ara, si voleu ara o si voleu després. Sí, digues. Que és que un home, el 2014, va, diguéssim, fer una mena de fades de Cottingley. Joan Fontcoberta. No. John Hyatt. Hosti. Joan Fontcoberta, per què? Perdó, perquè era una línia de que volia entrar. John Fontcoberta, sí, fa moltes mogudes gran així. Gran fotògraf, però té una exposició que va molt a la línia. Però no sé si és de fades. No, però d'animals fantàstics. Sí, té coses molt guais, John Fontcoberta. Què fa? Mireu-lo, és un gran fotògraf dels més reconeguts internacionalment, és català, imagino, no? Sí. I té una exposició que és criptozoologia, no sé si es diu així, però sobre criptozoologia, que és aquesta búsqueda d'animals mig mitològics, com el gamosino, per dir-ho així, animals raros així que s'inventa la cultura popular, no tan diferents de les fades en aquest sentit. Però ho va presentar com una sèrie documental, i clar, pel format, o sigui, s'entén molt bé també, dient el que diu l'Albert, tenim aquesta cosa de que el format ens enganya, és a dir, la fotografia en aquell moment és una cosa molt nova i es distingeix de la pintura perquè et presenta la realitat. Un no està acostumat a veure una mentida, com passa amb les notícies i les fake news, una mica el mateix, te la poden colar més fàcil perquè tu esperes informació. Llavors té més sentit això en aquesta línia. Perdó, I res, Joan Fontcoberta té un altre molt interessant que és de no sé si és un projecte espacial de Gàmbia o de crec que estàs amb... No, que és de Joan Fontcoberta, que és un Cristina Medel o una fotògrafa... La García Rodero, dius tu? No. Jo juraria que també és d'aquest... No, sí, perquè surt ell amb una que té... vestit d'astronauta.
Exacte, que va ser una cosa, es va inventar una cosa, es va crear aquest és que són dues històries diferents, perquè hi ha la dels africans que volien anar a la lluna, que és una fotògrafa, que ara no em ve el nom, Potser m'estic no sé què, Medel, però després ja van fer coberta, té una molt interessant, que també és una fake story, per dir-ho així, a través de fotografies, que va crear un famós astronauta soviètic, que es va perdre a l'espai o no sé què va fer. Doncs potser barrejat. I és la seva cara. O sigui, és com es va fer famós de fer la seva cara, es va fer famosa perquè el tio va fer servir quan encara no era conegut la seva cara per interpretar. Però sí, són els dos en aquesta línia. I res, després el que volia comentar que també se li va fer, no sé, segurament no tant cas, i el tio es nota, ja ho va dir, que coneixia perfectament la història d'aquest tio John Hyatt, que era un professor, suposo, tenia el 2014 53 anys, un professor de la Universitat de Manchester, artista, fotògraf, tal, que va presentar unes fotos de fades, també, que s'havia trobat precisament molt a prop, a una hora en cotxe de Cottingley, a un lloc que es diu Rosendale Valley, a Anglaterra, que va fer unes fotos. Ell era molt aficionat a fer fotos de naturalesa, de petits insectes i tal, i llavors, si veieu les fotos, són unes fotos molt més semblants a un tipus de mosques, insectes, així, mosquits, però es veu que són com humanoides, humanitzades, no? I llavors després va presentar aquesta exposició i tal, i el tio en cap moment tampoc ho va desmentir, o sigui, va dir no, això és era un trucatge i tal, no. De fet, vaig recollir algunes frases que deia que em van agradar. Diu, sí, és que em vaig sorprendre quan les vaig revelar, no? La mateixa idea de... Jo iba a fotografiar insectos. Clar, i de cop em vaig trobar això, no? Que, en el taller de revelat, perquè suposo que ho va fer de manera analògica, i després va dir la gent pot decidir per si mateixa, no? Què prefereix creure, no? I un altre que em va agradar molt va dir no crec que siguin versions més petites de nosaltres que arribin a casa i es prenguin un té al final del dia. Saps? En plan, molt anglès, referint-se a les fades aquestes que a veure, en fi, per lo que he vist hi ha uns quants articles, però tampoc no se li ha reconegut tant. Era un fan, fotògraf d'aquesta història i suposo que va voler una mica d'atenció també. A més, en aquest moment ja es coneix la possibilitat de trucar una fotografia totalment, des de fa molts anys, clar. Perquè hi ha una línia, però no vull que seguim amb això perquè estaria bé tornar a Saudito, però de tot el trucatge de la fotografia, com es va fer, per què és creïble en el seu moment i tot això, per després obrir aquell parèntesis. Saudito. No és un match, però hem de trobar una paraula per això, com per enllaçar fils, per poder anar a tornar a l'altre personatge. Hi ha alguna paraula que pugui servir? Match forçat? No és un match forçat. Un camí que et porta cap a l'altre un altre cop. A partir de les coses que han anat sortint... Un boomerang. Un boomerang. Un boomerang, perfecte, Nacho. L'Albert, que parlaves d'aquests projectes, parlava d'aquests projectes com de fotografia així, mig fantàstic, això dels astronautes que van de no sé quin país, que van cap allà, no sé. M'ha recordat una cosa molt... Cristina de Midel, ja està, perdó. Fantàstic, Cristina de Midel. Gran fotògrafa, putada, molt a la línia de Joan Fontcoberta. Aquesta és la dels astronautes africans. Es va inventar un projecte espacial africà que va haver-hi i tal. S'ho va inventar? A través de fotografies va crear la història de... Potser el projecte era real, crec, però ja ho va recrear... Molt interessant. Com si fos fotografia documental. Aquest engany que té un sentit estètic em recorda un engany que estèticament també és atractiu, però que a nivell humà és horrible, que és l'engany que va fer a l'estat d'Israel als jueus que hi ha a Aràbia Saudita, crec que era tocant entre el Iemen i Aràbia Saudita, a les muntanyes per allà penjats, hi havia uns jueus que eren un dels jueus que van anar camí cap al Sinaí, cap a l'Àfrica, i que aquests es van desviar per tots els deserts saudites i es van acabar recluint com lluny dels beduïns a les muntanyes. Doncs allà hi havia una comunitat jueva, i quan l'estat d'Israel cap als anys 70 necessitava més habitants, van anar allà amb uns helicòpters a buscar-los, de tal forma que es pensessin que eren una comunitat totalment aïllada, que vivien al marge de la civilització
d'Occident, diguéssim, no sabien el que era un helicòpter i quan van veure un helicòpter pensar que era la venguda de Déu. El Messias. A més, en l'helicòpter els hi van dir se'ns ha estat donada la terra promesa i clar, tota la comunitat van pujar en massa i van anar cap a Israel. Hòstia, és boníssim. I aquesta història, que podria ser perfectament un reportatge fotogràfic de o los pastorcillos de Fàtima. O los pastorcillos, sí, però canviant, sí. El que ens porta és a Saudito. Per què ens porta a Saudito això? Perquè, com molts ja esteu anticipant, a Etiòpia el cristianisme, vosaltres ho podreu explicar millor, si jo en això no soc molt expert, però el cristianisme etíop ve d'una part del poble d'Israel, del poble jueu, que se'n van a viure, que van acabar a Etiòpia i va formar el regne de Saba. No? Oi que sí? És una mica al revés, o sigui, ja existia aquest poble allà, però van portar el judaïsme. O sigui, no són uns jueus que se'n van a Etiòpia, sinó que els etiòpies van abraçar el judaïsme abans que el cristianisme. O sigui, que ja eren jueus abans, però no eren jueus d'ètnia jueva, no sé com dir-ho. O sigui, seguien la línia religiosa jueva, però eren d'Etiòpia des d'encara abans. Aquest camí aquest camí de portar el judaïsme allà va tenir una parada que va ser amb aquesta penya d'Eritrea i després va seguir fins al regne de Saba, que era un regne protagonitzat per emperatrius més que emperadors, i aquest regne, doncs, que Saudito fos emperatriu té a veure també amb aquesta tradició que enllaça un antic regne com era el regne de Saba, antiquíssim. A la Bíblia es parla de la reina de Saba. Sí, és un personatge mig mitològic amb la qual sí està molt ben lligat, perquè l'emperatriu Saudito, part de la seva eminència venia de que era un eco d'això, perquè era l'única emperatriu dona que hi havia hagut, crec que pràcticament des de no s'ha dit abans potser, però la dinastia etíope en teoria segueix una linealitat des d'aquesta reina de Saba, que és coetània de Salomón. És el seu fill realment el primer rei d'aquest regne etíop, el que era l'antiga Abissínia, que és Menelik I, el qual Menelik II va ser aquest que anticipa la reina Saudito i que va ser el que va unificar de nou Etiòpia i va crear l'imperi etíop. Menelik I és el fill, segons aquesta tradició jueva etíop, de la reina de Saba i Salomón, que per això d'aquí ve aquesta arrel jueva del poble etíop, segons la tradició cristiana etíop, que ja eren jueus des d'abans, no? Que això els fa com encara més cristians, entre cometes. Després, si voleu, expliqueu allò de l'arca de l'aliança, que és molt interessant. La cosa és que avui la cap d'estat d'Etiòpia, Sahle-Work Zewde, a Etiòpia ara mateix és un dels pocs països al món on hi ha paritat en el Consell de Ministres, i la cap d'estat és una dona que es diu Sahle-Work Zewde i que ella mateixa també com es vincula amb Saudito, no es vincula amb la monarquia però amb aquesta tradició. ¿T'imagines arriscar-se per la vena feminista dir jo tengo conexiones con Saudito i de sobte la gent golpe d'estado, pánico? I una curiositat és que Saudito, abans us he dit el seu nom, es deia Escala Mariam, que és una flor. Sí. És una flor. Mireu-la, però crec que és una flor que ens pot recordar molt a les fades. Si voleu, busqueu-la. I aquest és un petit match. We got a match. Boomerang, potser, més que match, no? Molt ben trobat. Bueno. Doncs un altre match ja posats és que amb dues històries, tant les de les nenes de Cottingley com la de la reina Saudito, amb dues històries es basen i reconeixen el seu paper en les llegendes. O sigui, en el cas de la reina Saudito, el que manté la corona i el que justifica pel poble aquesta corona és el Quebra Negast, que és un recopilatori, que parlaves tu, Miquel, de la successió de reis que hi ha des del rei Salomó fins al reina de Saba, o sigui, des de Menelik I, tots els reis, la successió es recolleix en un llibre que es diu Quebra Negast, que aquest llibre pues, és una recopilació del 1300 de diferents tradicions coptes, està escrit en un idioma que es diu Ges, que és anterior a l'amàric, i aquest llibre són llegendes, no es pot dir el que és veritat, el que és mentida, i aquí és on recau per mi la gràcia, aquest difícil discerniment entre el que és real i el que és mentida, el que fa que es pugui mantindre totes aquestes dubtes, totes aquestes sombres i tot aquest estrany reconeixement a l'expectativa de la omissió.
Unes llegendes que també les fades també pues, ofereixen a aquestes dues nenes, no? Llegendes, sempre darrere d'aquests dos personatges coetanis. Per seguir el fil aquest perquè potser hem obert uns temes històrics massa complexes i massa raros amb el tema del cristianisme a Etiòpia i tota aquesta línia per intentar sintetitzar-ho per si algú s'ha quedat amb el a veure, què va això, que és bastant interessant. Clar, Etiòpia, d'entrada Etiòpia és un país molt peculiar perquè és l'únic país d'Àfrica que no va ser pròpiament colonitzat, va ser envaït pels italians però van durar 5 anyets, i llavors és un país que mantenia la seva pròpia tradició, que la seva frontera no està assignada per una repartició europea. Sí, van durar 5 anyets aquests italians i va ser l'única, hi ha una batalla molt famosa que és l'única on les tropes imperials a Europa perden. sí. I de 10.000 homes que Itàlia va enviar en van morir 4.000, és a dir... Contra un exèrcit d'etíops. Sí, putos amos, tio, putos amos. Molt bé. Tenien, sí. Doncs Roald Dahl té un llibre que es diu Solo por el mundo, que explica, Roald Dahl en primera persona, com baixant ell per les costes de l'Índic, baixant per l'Àfrica per les costes de l'Àfrica de l'Est, es creua Roald Dahl a un barco anglès amb un altre barco que va de tornada italià ple de noies, i li pregunta a Roald Dahl al capità qui són aquestes noies que van de tornada en aquest barco, i es veu que el capità del barco anglès, el capità del Roald Dahl, li diu que són les noies que Mussolini enviava als seus soldats lluitant i perdent, com deies tu, Juma, aquesta batalla. Continua, que t'estaves perdó, estat etíop, per intentar marcar una mica el context, i per tant és bastant peculiar perquè té una tradició que això, que es remunta segons ells fins a Salomó, i en qualsevol cas en termes orals i culturals sí que ho fa, perquè si pots crear tot aquest llinatge és per alguna cosa, i si realment hi havia judaïsme abans que el cristianisme és per alguna cosa, perquè és bastant estrany. El poble jueu era un poble bastant tancat en termes d'ètnia i religió abans de la part, no? Però van rebre aquest judaïsme, ells ho justificaven amb que la reina de Saba, quan va pujar a veure Salomó, que això es narra a la Bíblia, el que no es narra és que, segons els etíops, la reina de Saba i Salomó van tenir un fill, que és Menelik, primer rei d'Abissínia, i això sí que ja és mig històric. Menelik en aquella època sí que comença a haver-hi un regnat, i tota aquesta línia dinàstica que segueix en teoria fins a Haile Selassie, no? Que això jo crec que la converteix en la monarquia més antiga del món, no ho sé, en termes de Haile Selassie imagino que sí, si realment fos real aquesta línia. Bueno, però el que vull dir és, quan arriba el cristianisme, això és molt interessant. Clar, el cristianisme sí que no és, no sé com dir-ho, pretén la universalitat, no? Sobretot és l'apòstol Sant Pau i tal, que volen que no sigui només pels jueus, i empieza la evangelizació. Crec que és en teoria l'apòstol Felip el que va fins a Etiòpia, i clar, què passa? Aquest tio es troba com que estos ja són judíos, o sigui, han dado la mitad del paso ya lo tienen, perquè clar, has d'anar a Grècia i convencen els que creen en Atenea i Dionisos de que Jesús és Dios i tal, pues és un tema bastant complex ja d'entrar en termes de, però solo hay un Dios, però clar, aquests tios són judíos i l'únic que ha de fer Felip és dir, bueno, lo que sabéis ya del Mesías i tal, pues ja està, i a partir d'aquest moment es fan cristians, i es comença l'església cristiana ortodoxa, que és molt interessant això, i és un paper molt interessant el que juga aquesta església a l'hora de qüestionar la universalitat del Vaticà, perquè ells no és que neguin, no hi ha hagut cap cisma, que és la forma amb la que el Vaticà sol justificar que existeixi, ¿no? Pues la Iglesia de Orient porque hubo un cisma, la Iglesia inglesa pues porque Enrique VIII estaba como una puta cabra y por eso no sé qué, el Lutero pues porque era Satanás. En canvi, clar, com justifiques? És a dir, no era humilde. Com justifiques la presència d'una església que ells reconeixen a Roma com un otro obispado, el obispo de Roma? O sigui, perquè a l'origen l'església pues, hi havia diverses iglesias según el territorio i ja està, i s'organitzaven com s'organitzava l'imperi romà i ja està, així de senzill. I clar, aquests segueixen la mateixa tradició, ells es diuen Christians, després hi ha els catòlics, que això sol passar amb tot i tal, però clar, tothom com els catòlics, i són els cristians tan anchos i no hi ha cap mena de relació estranya, conflictiva amb el catolicisme, i a catolicisme que va arribar sobretot a través de pues, obres caritatives com les missioneres de Caridad i tal i qual, però sobretot hi ha aquesta església ortodoxa oficial, de la qual Saudito Primera, per tornar a la línia del podcast, n'era una fervent defensora, molt creient, com diu el Juma, va acabar els seus dies al monestir, i que un dels motius, crec, pels quals va abandonar la corona abans, és perquè Haile Selassie, que ja estava en ascenso, tenia unes idees bastant reformistes també en termes religiosos i tal, amb les que ella no congeniava mucho. I Haile Selassie, de fet, va acabar creant, no a voluntat seva, però
una sèrie de molts fans van crear una religió paral·lela en la qual ell era el segundo Mesías, que és el rastafarismo. Plot twist. Sí, perquè això nosaltres ho donem molt per sentat, però és molt heavy. O sigui, que ve del nom Ras Tafari, perquè el tio no es deia Haile Selassie, es deia Tafari Mekele. Això, Tafari Makonnen, això, perdó. i Ras és rei, Ras Tafari. Que és que això és boníssim. És una mica l'Enrique VIII d'allà, no? Sí. Per relacionar. Sí, un personatge molt interessant. Doncs quan Haile Selassie, aquest superrei d'aquesta estranya pseudo-religió que apareix amb el rastafarisme, quan aterra Haile Selassie a Jamaica, molts jamaicans que creien que vindria aquest salvador, no? aquest Messies negre, rebenten l'aeroport, ho bloquegen tot, comencen a saltar les valles, i el clam que rep Haile Selassie és absolutament diví, com si fos el papa Joan Pau II aterrissant. Correcte. Una mica semblant, torno aquí un maig a les fades de Cottingley, això, perquè Haile Selassie crec que ell en cap moment volia ser reconegut com una mena de Mesías. O sigui, simplement de sobte es troba amb que la gent s'empieza a flipar mucho alrededor suyo. També hi ha unes condicions materials de possibilitat aquí. Absolutament. Marxistes, que és el tema de que Àfrica necessitava aquesta idea panafricanista. Sí. Y llavors aquesta idea de la tierra promesa, todos los africanos en América, o sea, todos los que fueron llevados por la esclavitud, pueden volver. I Haile Selassie va crear una ciutat on l'Albert i jo hem estat, el Nacho aquell dia no estava, que es diu Shashamane. Va crear una ciutat per poder rebre tota aquesta gent que considerava Etiòpia la terra promesa pels esclaus, poguessin tornar. Al final va quedar en una cosa molt cutre, però bueno, que va existir aquest símbol de afroamericanos unidos, África es nuestra patria, nuestro líder es Haile Selassie, que será emperador de toda África. Y una mica la pretensió era aquesta, porque es Jesucristo 2.0. Pero todo esto es un poco l'origen del rastafarisme, que ara és una cosa evidentment totalment diferent. Sí, sí. Si passes por en medio el reggae, Bob Marley i la marihuana, pues clar, és que et canvia una mica el panorama. A mi d'això m'agrada molt, perquè solem veure tot aquest moviment musical que surt al voltant d'això, no? del reggae i tot això, ho solem veure com això, com un gust estètic d'una gent determinada i això, però al darrere hi ha com tota una simbologia al voltant d'això, i m'agrada molt, per exemple, el que passa amb la música dubstep, que és quan el reggae passa pels bafles dels greus i diguéssim que es torna més electrònic, segueix tenint com un sentit així molt espiritual, perquè diuen que els greus de la música dubstep són les arrels africanes que ressonen a l'esperit dels afroamericans que ho escolten i els convoca. La llamada de l'hogar. És increïble. Llavors... Això ho podeu descobrir al festival Rototom, no? Sí. No ens aturarem aquí, però sí, és molt interessant tot aquest joc de... Pots aturar-te si tens alguna anècdota del Rototom. El Rototom. Explica't, Juma. És un festival, de fet... No, creia que tenia el got aquí del Rototom. És un festival molt curiós. Tenim gots Tenim gots al Rototom, sí. Donem suport al Rototom com a podcast. Sí. Fem un podcast al Rototom. Perquè ets l'únic que has assistit. Escolta, llavors em sembla molt interessant això, també és una condició de possibilitat, no? Que pareix la religió jueva cristiana com aquesta cosa aquest temps d'espera, temps de crida, que Haile Selassie és com una altra volta de tuerca a tot plegat, no? Que és si s'està esperant un Messies i el Messies ja ha arribat, com és en el cristianisme, pot tornar a venir i tu el teu sentit d'espera d'haver emigrat fora es pot girar i pots ser convocat de nou per la terra que et va veure marxar, i en això és molt interessant. Com connectar això amb les fades? No ho sé, nois, no té cap mal. Sí, les fades també és una promesa d'una terra perduda, sorgeixen amb tota aquesta intenció. La creença popular en les fades a partir del segle XIX és hemos perdido una tierra, hay que recuperarla. Sí. I l'encarnació d'això és que les fades s'estan anant, i a la mesura en què s'estan anant pots popularitzar més els mites, perquè dius, no les ves? Sí. És la fàbrica d'ahir, però és on estan. Llavors, clar, aquest mite de l'absència encara es fa més gran en la mesura en què... Això d'Europa m'agrada, és una idea que potser és tràgica, però és molt interessant, que sempre la modernitat a Europa és una experiència molt, molt melancòlica, molt nostàlgica, i això en un sentit té un punt horrible, perquè dius, hòstia, tenim
un passat que ens contacta tant amb la terra i amb l'intuitiu, que és preciós, i el tenim en tant que passat. Però a la vegada aquesta melangia, aquesta nostàlgia, ens permet que passin coses tan meravelloses com això de les fades, com els pastorets de Fàtima, i això. Parlant d'aparicions a nens, i això és una anècdota personal, però és que la volia colar. Ostres, Revelació. No, però fent recerca del tema de fades i tal, de molt petit, jo tenia 6 o 7 anys, era dia de festa, em vaig aixecar molt d'hora, tipus les 5 o les 6, i feien una pel·li a la tele, i me la vaig quedar mirant, sobre fades i tal. I la pel·li m'ha obsessionat, o sigui, fins ara he estat obsessionat, jo molts anys al llarg de la meva vida m'he passat hores i hores buscant aquesta pel·li perquè no me'n recordava com es titulava. No recordava ni si era de dibuixos animats o persones reals, si no recordava punts concrets de l'argument i amb això anava fent recerca. Doncs l'he trobat. Fent recerca per aquest podcast. L'he trobat. Vaig plorar. Quin és el títol? Fairies, tal qual. Una pel·li de l'any 99 amb la Kate Winslet, aquí ho lliguem amb Titanic del podcast anterior, i amb el Jeremy Irons, vull dir, amb gent famosa. Wow. O sigui, va ser una revelació, perquè jo estava en el punt de dir, bueno, escriuré una història amb els elements que recordo, la publicaré, i si algú m'acusa de plagi, almenys hauré trobat la història. Però la vaig trobar i va ser... I va complir. Vaig mirar la pel·li una merda, però... sí. És que pensava que anaves a dir perquè hi ha una pel·li sobre les fades de Cottingley, que he vist per preparar aquest podcast. La vas veure? Sí. És que... De la mateixa època, finals dels 90, i amb actors del rotllo. Perdó, no sé si... I què tal? Acaba l'anècdota, hi havia un final? No, és això que... Si teniu algú en la memòria, guardeu-ho en la memòria i en el record, no la feu realitat, perquè Exacte, no torneu a mirar les pel·lis que teniu idealitzades. Sí, a mi també m'ha passat alguna cosa semblant amb això. Però, bueno, no, digues. Amb què et va passar? No, amb això d'haver vist una pel·li de petit, i recordo que amb un meu cosí que vam començar a veure una pel·li de por de petit a la tele, i llavors després d'estar molts anys dient aviam, només vam veure al principi i ens va cagar molt, perquè després ens havíem d'anar a dormir, perquè ens havíem de llevar d'hora el dia següent, i molts anys dient quina era aquesta pel·li, i un dia em va dir ja l'he trobat, però és una merda. I llavors vaig decidir no veure-la per conservar aquell principi tan increïble i que em va cagar tant. Quina pel·li era? L'Escondite. Ni idea. Bueno, que no sé si és tan merda, però que després et decepciones molt, potser. Aquesta pel·li que deies ahir, el Nacho i jo la vam buscar per veure-la i no vam trobar un lloc on veure-la. Superpirata la vaig veure, superpirata. I al final vam veure el tràiler i vam dir, sort que no l'hem vist. Tenim suficient. No sé si a tu et va agradar gaire. A mi em va sorprendre positivament. O sigui, és una pel·li que de nen, imagino que va a la línia del Xavi, perquè és una pel·li interpretada per actors adults famosos. Bàsicament, tenim a Peter O'Toole, Lawrence de Aràbia, fent d'Arthur Conan Doyle. Ostres. I a Harvey Keitel fent de Houdini, que és un altre personatge que està Houdini, sí. amagant-se sota el cofre que hi ha sota aquesta taula, perquè està present en aquesta història. Houdini era superamic d'Arthur Conan Doyle i tenien moltes disputes en termes d'espiritualitat. Això és divertidíssim, però Arthur Conan Doyle estava superconvençut de que Houdini era un mag real. I la seva amistat va durar fins que va morir, però tenien disputes molt sèries al voltant d'això. Houdini era un tio que odiava les estafadores, mèdiums i no sé què, i tenia un cruce con esto. I li va explicar el truc, és a dir, l'explica que hi havia trucs, que no sé què, que és un puto mag. Houdini, por si acaso, contexto, és el mag més famós de l'època victoriana. Però era un mag molt d'escapisme, de posar-se dins d'un lloc en ple d'aigua, tancat, amb cadenes i tal. Això ell, no era tan prestidigitador ni coses d'aquestes. No, però feia il·lusionisme. Sí que feia traslladar una modelo de esta caja a esta otra, a través de jocs de miralls també i coses així. Feia bastant il·lusionisme. Però sí, ell era famós a nivell personal com a escapista, de que ell físicament es lligava moltes coses i sortia. Arthur Conan Doyle, perquè veieu quin era l'esperit d'aquest senyor, és que estava... O sigui, és que clar... I mola que és el tio que hagi escrit Sherlock Holmes, que és com la cosa més racional, no? Més... No, res, em sembla molt bo. I Houdini estava ja mig present i crec que també tenia una opinió sobre les fades. A la pel·li apareix com si fos directament amic de les nenes. És a dir, Arthur Conan Doyle, que això sí que és vital, les van a visitar a casa i Houdini també hi va.
I Houdini explora, intenta entrar, això a la pel·li, entra a l'estudi del pare fotogràfic per veure on està el truco i tal, i el pare el pilla i diu algo molt bo, diu jo no, i això és veritat, també volia portar perquè es va comentar molt a l'època, el pare li diu tinc molt clar que el que hi ha ja no són fades, perquè sàpigues que no estic intentant mantenir la mentida d'elles, però aquelles fotos no estan trucades, o sigui el que sigui que va passar no va passar en aquesta sala, i això és molt important per tornar a la història. Aquelles fotos no estan trucades, que és el que va arribar a dir Kodak, l'empresa Kodak, quan Arthur Conan Doyle en persona amb Edward Gardner, que és aquest representant de la teosofia, que és qui va agafar tota aquesta història i li va donar un sentit, o sigui, ho va justificar en termes espirituals i científics i tot, van anar presencialment i van dir queremos verificar que aquestes fotos no són falses, i Kodak va tenir una postura molt complicada perquè van dir les fotos en efecte no estan falsificades, diu, o sigui, és una foto real de sea lo que había delante de la càmera, perquè tothom al principi el que s'imagina és que hi ha una explicació que... i després hi ha l'explicació real, clar, que és la però bueno, que és molt interessant lo de Kodak, que van dir el problema és que no podem fer un comunicat dient que aquestes fotos no són falses perquè són fades, o sigui, i Arthur Conan Doyle estava tirant-se els peus, o sigui, no podia, va dir, es que claro, si salís vosotros y decís que esto, es que ja està, ja ho tenim guanyat, saps? Sí, ja no es cree tot el món. I després està en efecte, que Albert pots introduir quin era... No, és, jo l'explicació que tampoc és la 100% diguéssim canònica que tothom va acceptar, perquè bueno, Arthur Conan Doyle, no sé si en algun moment s'ha dit la nena dona l'explicació, però que... Elsie Wright? No, bueno, encara no s'ha dit per això. Crec que hem fet una estructura molt bona perquè encara no hem dit... Vale, i no... Però jo, quan acabem el podcast, entrem a la decadència. Sí, que és l'explicació que vaig trobar, que també vaig trobar més raonable, era que havien fet com figuretes de cartró o de, no sé, paper maché o el que fos, i les havien penjat com en fils, i llavors les havien aguantat. Ara, lo xungo també era aquest tema de l'exposició, de mantenir com tota l'estona perquè les fades quietes, perquè clar, si tu penges d'un fil una figureta de cartró plana, el normal és que es comenci a girar, que es vagi movent pel vent, etc. I el xungo també era que es mantinguessin enfocades a la foto. Tot i així és l'explicació que més em va convèncer. L'explicació és pràcticament aquesta, en comptes d'en fil és amb alfiler. Alfileres de sombreros que són així molt llargs, com una agulla molt llarga, molt gran, i llavors ja sí que s'enganxa directament, és a dir, travesses el tal i ho enganxes contra la gespa. Això és el que va explicar la pròpia Elsie Wright quan el 81-82 confessa, per dir-ho així. Que després Frances diu no. Però bueno, que això, clar, exacte, el trucatge per tant estava a l'altra banda de la càmera, i això és el que fa que, tot i tu veus les fotos i dius que aquí hi ha un tema, les fotos ara estan super restaurades i tu pots agafar el daguerrotipo, no sé si era paper de sal o quina tècnica era en aquell moment, i restaurar-lo de tal forma que es veu encara molt millor i es veu encara més evidentment que és fals. Però en aquell moment heu de pensar que es veia pitjor, o sigui, inclús el revelat original era més borrós i es podia entendre. El que més fa evident que la foto és falsa quan tu la veus, busqueu-les, les dades de Cottingley, ho teniu aquí, que ho estic veient en càmera al llibre, és que les fades tenen un tipus de llum. Inconscientment dius, esto es falso però no sé per què, i al moment, quan vas pensant, veus que són planes, però clar, una càmera és difícil veure, però és un tema de sombres, la llum no és la mateixa. Però aquí hi ha una explicació molt interessant per part de los teòsofos, que és una cosa que ja deien d'abans del cas de les fades i que encaixa perfectament. Diuen, justament per aquest tema de les vibracions i de la llum, les fades són d'una matèria que la llum la travessa, no fan sombra. Per tant, així és exactament com es veurien si fos una fada real. O sigui, és que ja t'ho soluciona perfectament. I hi ha una altra cosa afegida, perquè veieu que per això realment molta gent s'ho va creure. O sigui, Kodak, quan analitza les fotos, diu un dels motius pels quals vam flipar és que és molt difícil, com deia l'Albert, pel temps d'exposició que ha d'estar la càmera exposada a la llum solar, perquè realment gravi la imatge a la llum solar, mantenir-se quiet, i tu has d'estar allà posant, però alhora, si està 100% quiet, també es nota. I les fades es movien. I clar, quan tu el que busques, o sigui, es nota pel temps d'exposició que hi ha una mica de moviment. Això si ho veieu per internet no ho notareu, però una persona analitzant un lupa deia, claramente la sala se ha movido algo durante el tiempo de exposición. Clar, perquè una fada, clar, en teoria, no pot estar amb les ales quietes, això, perquè si no es cauria. Que és l'altre, sí. Llavors aquest és el tema, que hauria d'estar, no s'haurien de veure directament, però ells ja van dir, igual se me hace imposible, perquè ells el que imaginaven és una mena de dibuix pla davant de la pròpia fotografia, i no entenien com podia ser que es mogués.
O sigui, com que ese dibujo, eso estava ahí. És una explicació molt senzilla al final, és un plot twist molt bàsic, és que sí, estava ahí, però era en cartón. Quan es va acabar de demostrar, perquè la Elsie Wright ho va confirmar, si busqueu les fades, són figures literalment, o sigui, l'Elsie era molt pintora i les va dibuixar, però a partir d'unes dones d'una revista de moda que ella tenia, i tu pots veure exactament idèntiques unes dones que ballen a la moda parisina. De fet, molts anglesos es van escandalitzar, això és real, deien, estas hadas no me gustan porque van muy a la moda parisina. O sigui, gent que s'ho crea diu, però no me gustan perquè anys 20, o sigui, quan això es popularitza l'any 20, no el 17, que va ser quan es van començar a fer les fotos, quan Arthur Conan Doyle fa l'article és en el 20. I hi havia aquest pique con los franceses modernos i hi havia molta gent ratllada d'estas hadas demasiado modernes. Hadas ingleses, encima. Sí, no van amb el tall de cabell parisí. Bueno, això, però que ja es va acabar demostrant a més que és tal qual, busqueu tot això, podeu buscar a Google i ja veureu, hi ha un dibuix tal qual de la fada real i la reportatge original o el dibuix de moda original, que és la mateixa figura però amb ales. Bueno, he fet una petita recerca de lo que ha generat Cottingley amb aquestes fades, amb aquestes llegendes en aquesta petita villa, no?, que es troba allà al centre d'Anglaterra. Cottingley té 4.500 habitants i ha generat amb aquestes llegendes de les fades 79 hotels, la qual cosa no està malament, vale? Llavors hem estat parlant de Fàtima. Fàtima en té 11.500 habitants i ha generat 102 hotels, sí? Medjugorje, que és una altra bretxa que no vull parlar, vale? No vull parlar. El públic ha estat a Medjugorje, el nostre públic d'avui. Sí, va passar per allà. Tenim públic avui. Doncs Medjugorje, un poble de 4.000 habitants, 214 hotels ha generat. Estem parlant de històries que apareixen. Tant per cent de la proporció, quin és el més alt? El més alt potser sigui el de Medjugorje, clarament. Clar, sí, d'hotels versus Medjugorje com a fenomen està actiu, no, encara? Sí, on estan les fades encara ja... Està actiu, segueixen havent revelacions en aquest poble de Croàcia. Està actiu. És com un focus d'incendi. Llavors, el que volia dir d'això és que almenys a Fàtima, a Medjugorje i a Cottingley s'ha permès representar aquestes ocurrències, aquestes idees, aquestes irracionalitats, se'ns ha permès projectar-les, vale? I sembla que estigui rajant contra... Pot semblar que estigui rajant contra Fàtima, contra Medjugorje, però tot el contrari. Se'ls ha acceptat, hem acceptat que poden aparèixer aquestes coses. Hi ha altres tradicions, altres cultures, d'altres religions que són més iconoclastes i que no ens permetrien revelar certes imatges. Llavors, aquí el meu aplaudiment a lo que ha passat a Cottingley i a la nostra cultura, que ha acceptat, ha reconegut i ens ha fet l'aposta de voler donar rostre a totes aquestes històries que seran reals o mentires, però que tothom al final les ha experimentat. És una mica com la mitologia, no? És una història mentida, però que tothom... Una història fictícia, en molts casos, però que un necessita aquest relat per veure, no? un sentit de l'experiència. Està vestint una veritat, també, un mite, no? Però això de veritat, mentida... Tu, Nacho, abans has apuntat que l'experiència era real. O sigui, potser es construeix un relat després al torn de tot això, però l'experiència inicial és real. I això m'ha fet pensar en una pel·li que em va recomanar el Miquel, que vaig veure, L'espíritu de la colmena. En algun moment, però és que estava dient masses coses. Sí, però perfecte si ho fas tu. No tinc apuntat. És que no tinc res a dir, però volia que diguessis tu alguna cosa. Digues tu alguna cosa. És que si no diré masses coses. I no ho he apuntat perquè he dit, és una bretxa per la que no quiero tirar. Ostres, no havia pensat, però encaixa molt, no? Encaixa moltíssim amb la història de les fades. Pues si la vols explicar... Però tu l'has vist? Sí, la vaig veure. Però fa molts anys, llavors no me'n recordo. Bueno, és que és potser la meva pel·li preferida, una de les meves pel·lis preferides, i és veritat que connecta molt amb la història de les nenes i tal. Jo només comentar l'únic que em sembla interessant, la pel·li no explicaré molt, veieu-la, pel·li espanyola, però que sí que toca molt aquest tema del contacto con lo mágico a partir de la infància i com la mirada infantil canvia la imatge del món, sobretot en aquest cas a través del cine, és a dir, com la influència del cine. En el cas de les nenes tenim de la fotografia, és que està molt connectat, perquè és la idea d'un nou mitjà. Les nenes els arriba la fotografia i flipen amb la possibilitat de crear màgia amb la fotografia, de crear un ésser que no existeix. Per mi, per això, encara no ho he dit, però són unes artistes que te cagues. Són de les artistes més xules d'històries d'art que hi ha al segle XX per mi, i que el problema és que no se les pren prou seriosament, perquè hi ha com aquesta polèmica de si és verdad o mentira.
que jo crec que la pregunta no és tant si és veritat o mentira, la pregunta és veritat? O què importa més, que sigui veritat la història o que sigui interessant? Que sigui de qualitat, exacte. Que sigui veritat o que t'atrapi, que sigui interessant. Llavors, jo ho he preguntat a un contacte de WhatsApp mentre preparàvem els micros i tal. Li enviat un WhatsApp. ¿Qué prefieres, que una història sea real o que sea interesante? Ja sé que una cosa no exclou l'altra, però si una ha d'elegir. Anem a escoltar el que diu aquesta persona, random, pel WhatsApp. Pues yo me quedaría con la historia interesante, porque al menos si después no te gusta la historia... Bueno, ja està. Sí, de fet m'està trucant aquest tio, m'està trucant ara mateix. Agafa, super random. ¿Qué pasa? ¿Cómo estamos, Beto? Hola, Chete. Oye, tío, nada, que muchas gracias por tu aportación a la pregunta. ¿Qué prefieres, que la historia sea real o que la historia sea interesante? Ya sé que no son cosas excluyentes, pero en el supuesto que hayas de elegir, una breve, por favor, explicación. Estamos en directo. Sí, ya suponía que estaríamos en directo. Perdón, es que ¿qué he respondido? Es que no me acuerdo. Que prefieres que sea interesante la historia. Interesante, vale, porque... sí, ¿y qué más he dicho? No me acuerdo, es que, de hecho, no me acuerdo lo que has dicho. No pasa nada, Beto, no pasa nada. Un saludo. Un saludo, Beto. Un saludo. Un saludo, vaya bien. Vinga, gràcies, Beto. Te l'has currado. Ui, que acaba l'àudio, és que m'ha trucat a la meitat de l'àudio. Vale, que no s'havia acabat l'àudio. No s'havia acabat l'àudio, m'havia trucat. Ell mateix ha interromput l'àudio per trucar i dir res. Però tornem amb Beto. Al menos si después no te gusta la historia, te queda el consuelo de que no es algo real. Correcto. O sea, lo bo es que si no te gusta, dius, por lo menos es mentira. O sea, està Però és versió, no? Però ha donat la volta, no? Algú pot ser interessant i que no t'agradi alhora, o...? Sí. Sí. I tant. Sí, no? Sí, la mort és interessant per tots i crec que a ningú li agrada. Molt bé, Nacho. I Ja està. no podem dir res més. Sí, Ja està. No va dir el catolicisme. De fet, buscàvem fer una trucada També tenia por de que anessis a venir. De fet, volíem fer una trucada a un restaurant etíop que està aquí al costat per preguntar-li què sabien, que ens podien explicar de la reina Saudito, etíop. I la veritat és que no ens han fet molt cas. Veníem de camí perquè es que troba... ja has trucat. Ens venia de camí venint en tren, sí, fins aquí, fins a l'estudi de Comtessa Barbazan. Hem passat amb l'Albert i hem preguntat a la cuinera si sabia alguna cosa de Saudito, a la cuinera del restaurant etíop, i ens ha dit que per aquestes coses millor que les responguin els cambrers, que ella volia tornar a la feina, així que es queda lo anecdòtic de no haver poder contactat amb aquestes arrels etíopes. Sí, potser estava reincitant aquest misteri. Ojo, en aquest sentit no fos la legítima hereda del tro. Saudito segona. Prefiero no comentar, ¿no? Pregunta, ¿sabes algo de Saudito? Y de soltar, tía, queda gélida. Sí. No, yo no me voy a, voy a cocinar. El camarero. Me han pillado. Si la història de les fades és la versió pagana de Fàtima, i l'any 1981, ara ho he estat buscant, és el 81 exactament, va haver aquesta polèmica de que una de les dos va dir que les fotos estaven trucades. L'any 1981, el 13 de maig, va ser, diguéssim, el moment en què es va tancar el cercle també de les aparicions de Fàtima, perquè és el dia que van intentar assassinar Joan Pau II, i aquest és un dels secrets que la Mare de Déu els hi va dir als pastorets de Fàtima. És a dir, efectivament, des del més enllà, en aquell mateix dia, en el 1917, es va deixar una llavor que va acabar de germinar el 1981 en dues versions, la pagana i la catòlica. Pot ser que hagis dit 12 de maig? 13. 13 de maig. Però si s'ha de forçar maig es força i ho retrasem un dia abans. No, és que potser ja per tants matxos m'he pensat que deies 12 de maig, que res, que era la mort de la comtessa. De la comtessa, que a més és de l'any 21 i per tant 81 faria exactament 60 anys que va morir. Hòstia. O sigui, Joan Pau II va rebre un atemptat 60 anys i un dia després de que morís la comtessa. I de fet la bala que va intentar atravessar el cor de Joan Pau II era una fada.
No, la bala està a la corona de la verge de Fàtima, de la fada de Fàtima. La corona, sota està la bala. Llavors, aquesta barreja entre elements reals i elements ficticis o llegendaris és el que fa una història encara més reveladora, més inquietant, més interessant. Super guai. Que abans pot haver semblat molt forçat el parlar de la senyora de la Verge de Fàtima com una mena de fada, però és que les fades abans, per si alguns, la tradició, no sé, l'antropologia cultural, mitològica, lo que sea, que és un tema que m'agrada bastant de tot el que és aquest paganisme cultural i les fades abans tenien cos tamaño normal, sin alas, o sea, era una senyora de les aguas, ve de fet directament de les deidades menores griegas, o sea, ninfas i tal i qual, i que és de la mateixa via d'on apareixen moltes, i siento aquí a quien le parezca esto una blasfèmia, però moltes aparicions de la Verge primitives, per dir-ho així, dels orígens, són cristianitzacions d'aparicions d'una dona enmig del bosc que ja existien des d'abans, o sigui, paganes o què tal. I és que va molt connectat tot el tema de les fades i les aparicions de la Verge, i per què en el cristianisme qui s'apareix és la Verge, és la dona, i no Déu. Per què? Pues molt en aquesta línia, per aquest paganisme que lo espiritual sempre és ben encarnat a través de la dona. Però a mi això no em sembla blasfem sinó preciós, perquè és només un canvi de mirada o sigui, és mirar el mateix fet des d'una mirada diferent. Sí, a mi també, ho deia irònicament perquè segur que sempre hi ha gent que es molesta per aquestes coses. No, però sí, a mi em sembla molt maco. Una de les coses que sembla maca del catolicisme és que és una bastardització del paganisme, i a mi això m'encanta. O sigui, el catolicisme és com una espècie de... Sí. Como decía Zizek, solo un ateo puede ser un verdadero cristiano. Tornant a aquest boomerang. Bé, com ho tenim això? Perquè per mi ho tenim. Anem bé, no? Vull dir, sí, podem anar tancant, si voleu. Podrem exactament 1 hora i 20, que crec que ja és la nostra durada habitual. Perfecte, està molt bé. Només Xavi? un apunt, i a més aquí no serà ni secció ni res, sinó hem parlat de mentida, però és que jo crec que... Perdó, el micro. Crec que va... O sigui, jo he distingit aquí 3 fenòmens. Un és la ficció positiva cap als demés, que podríem dir-li fantasia. La ficció negativa, que seria la mentida. I després la ficció que es menja a si mateixa i el subjecte, que és la bogeria. I en aquesta línia, no sé, volia que discutíssim. S'us ha anat alguna mentida de les mans i ha acabat amb bogeria o...? És una molt bona secció. Nacho segur que sí. Tu, Xavi, jo crec que també. A mi unes quantes, el que passa que no sé si... Pues endavant, digues. Perquè No, és que vaig veure una pel·li Confessiones fèriques. vaig veure una pel·li fa poc que, si no l'heu vist, sisplau, veieu-la, perquè necessito gent que hagi format part o formi part del catolicisme i que em doni la seva perspectiva d'aquesta pel·li, que es diu Saint Maud. No sé si us sona una pel·li de terror. Ja l'han tret? Sí. Ha sortit aquesta Com es pel·li? diu? Sí, Saint Maud. Aquesta mitja Que és- terror d'una tia loca. Sí, d'aquesta A24, d'aquests que... Sí. The Witch. Sí. Pues l'anem a Albert? Sí. On vas veure, al cine? Sí, de fet, aquest vespre, sí. Repetim. Jo, per mi. Sí, endavant. Bueno, opció. Sí, home. Sí. Però és aquest com la ficció es menja aquell mateix que l'ha creat, no? I això també em sembla molt interessant. O sigui, què passaria si les nenes s'haguessin cregut lo de les fades? Com... És que clar, perquè no volíem insistir molt en això, però de veritat que elles s'ho creien. I això és el que abans volia dir, quan l'únic que volia comentar l'Espíritu de Colmena, l'actriu, que tenia 7 anys, crec, quan es va rodar, ella va viure en aquest món mig fantàstic i ella ho recorda com una mena de somni en el qual les coses que passaven eren reals i que l'espíritu, que és el nom que ella li dona a Frankenstein, perquè a través de veure una pel·li de Frankenstein, bueno, se'l troba en l'escenari de la Castilla de la postguerra, doncs ella formava una mica part d'això, i com aquest món de la suggestió i de les nenes i com a través de l'art, en el seu cas a la fotografia, feia en realitat un somni però amb el qual estaven jugant, Frances Griffith, i potser amb això que és molt maco, perquè un dels motius pels quals després van dir hosti, clar, és que no només s'ho creien, esto es serio,
elles es comença a popularitzar això al 1920, però les fotos són del 1917, les primeres. I en aquell moment elles és pur anonimato, elles sin més volien fer fotos amb les seves amigues, que potser ho escenificaven amb un d'això de paper, però elles anaven a jugar amb les fades i això és veritat, o Frances Griffith així ho sentia. Perquè en 1918 escriu una carta. Frances Griffith a tot això era sud-africana. Era la més petita de les cosines, estem dient, I va migrar de Sud-àfrica a Anglaterra. Com Tolkien. Com Tolkien, ojo. O com Elon Musk. Los dos grandes... los tres grandes creadores de fantasia de la contemporaneitat són sud-africans. Vol de Sud-àfrica a Anglaterra que sobrevola un regne que es deia Regne d'Etiòpia, l'emperatriu de la qual en aquell moment es deia Zaudito. Ah, sí? Va passar sobrevolant justament. Zaudito va mirar cap al cel i va dir allà va. I aquí ressonen els crits que has dit abans, els bafles. Això sí. Frances Griffith arriba de Sud-àfrica i va viure amb la seva cosina Elsie Wright. Sembla que estiguem començant el podcast. Llavors, en el bosc es troben unes fades i comencen a fer fotos. I Frances Griffith escriu a una amiga de Sud-àfrica una carta, 1918, i diu, va dient cosas, pues estoy aquí y tal, Inglaterra es muy bonito, es más frío que África, jaja, más verde, vamos al río a jugar con tal, te he mandado una foto de yo con este sombrero tan chulo, la otra foto es de yo jugando con unas hadas, i segueix explicant altres coses. I enmig deixa saludar, la otra foto salgo yo con las hadas, i acaba també la carta dient, per darrere la foto posa, no sé por qué en África nunca las vi, imagino que es porque hacía más calor. Tot això en una carta que l'envia una amiga 1918, quan no pretenien que això tingués cap repercussió. En aquell moment Frances té 9 anys, crec, 10 anys. O sigui, no hi ha... Perquè veieu la realitat, no sé, com el molt que impregnava això a les seves vides i que realment elles ho van viure així. I Frances Griffith, quan es va confessar que les fotos eren falses, ella va dir d'entrada totes menys una, que sí que és real, i a part, les fades les veiem sempre. I el que va dir, les fotos eren escenificacions del que nosaltres fèiem. En literatura hi ha una distinció que és el fantàstic, que és quan l'element de fantasia apareix i trenca el món perquè tothom es queda sorprès, o el meravellós, que és que s'accepta totalment la fantasia i ningú es planteja si és real o mentida. I ja està. Perfecte, doncs ¿Abrimos lo maravilloso? Sí, la cajita maravillosa. Meravellós. Albert? Cafetera. Bueno, jo potser la vaig obrir l'altre dia. Nacho, va. Vinga, va, anem a obrir aquesta supercafetera. Comença a girar-se, descargolar-se. A veure què es troba dintre, diferents noms. Ja està ple de noms. No vam ficar tants noms. Crec que Miquel has echado mano. És molt petit. Sí. Vale, vaig a remenar amb el dit. Sense mirar. No m'hi cap la mà dintre de la cavitat on es troben els papers amb els noms. Surt el primer paper. Anem a veure qui és. Lady D. Seguim remenant la cafetera. Anem a veure amb qui podem contraposar i trobar unions. Obro el paper. Marina Abramovic. Ostres, molt bé. Doncs res. No sé si voleu comentar alguna cosa. Soc un com es diu, està de xupacàmeres, qui però ho ha posat? No, els dos els he posat jo. Els dos has posat tu? Sí, perquè aquí hi ha hagut no ho has dit en absolut. un prejudici quan ha sortit Lady Di. Tothom m'ha mirat a mi. Fins i tot tu has assumit que ho havies escrit. Sí, el Xavi ha posat cara de... Seu havia posat. Lady Di, com Zaudito, pesa en la seva desaparició un presumpte assassinat, la hipòtesi és un assassinat. Tothom ja sap qui és. Marina Abramovic és una performer russa molt interessant, molt interessant. Jo aquesta pensava que l'havia posat al Nacho, perquè en una època el Nacho estava superobsessionat amb Abramovic i m'ho vas fer entrar bastant i m'enviava molts vídeos. Sí. Superinteressant, Marina Abramovic. La conversa està servida. Perfecte. Molt bé. Doncs bé, fins al proper podcast, no? Fins al proper podcast. Adéu! Adéu! Comtessa!